¿qué tal? Hola, me llamo Laura, tengo 23 años y soy de Porto Novo, de Pontevedra. Hola, em dic Genís, tinc 27 anys i soc de Barcelona. Soc la Estefani, tinc 25 anys i soc de Calella. Hola, soc el Marc, tinc 24 anys i soc de Cubelles. Hola, el meu nom és Sandra, soc de Sabadell i tinc 29 anys. Hola, soc el Samuel Pujol Alemany, visc a Vilafranca del Penedès i tinc 24 anys. Em dic Roser, tinc 26 anys i vinc de Sabadell. Hola, em dic Arnau, tinc 25 anys i soc de Terrassa. Soc l'Elena Vizcaíno, tinc 24 anys, soc de Barcelona. Soc el Pepe Calero, tinc 23 anys. Em dic Carla Alemany, tinc 24 anys i soc d'Igualada. Hola, sóc l'Anas, tinc 21 anys i sóc de Roses. I em vaig inscriure al TLN Mobilicat per viure una nova experiència a l'estranger, poder aprendre una nova llengua i saber què vull fer més encarat al futur. I em vaig inscriure al programa perquè volia viure en un altre país i tenir una experiència fora de Catalunya laboral tant per l'any. Em vaig apuntar perquè estava molt perduda professionalment i també emocionalment i tot. Vaig veure això per Instagram, em va semblar interessant i com m'agrada molt viatjar i tal, doncs vaig dir, vinga, fem-ho. I em vaig inscriure en el programa perquè volia viure una experiència nova en un altre entorn i sobretot professionalment per poder practicar o sigui, desenvolupar les meves habilitats. El que més m'ha agradat del projecte ha sigut que he pogut viatjar a un altre país diferent i he pogut conèixer noves cultures a través dels diferents voluntaris que hi havia allà. El que més m'ha agradat del TLN és que tant les experiències professionals com les personals m'han fet florir, d'alguna manera. I el que més m'ha agradat ha sigut barrejar-me amb gent italiana, gent del lloc on he anat, i trobo que si ets algú que s'està pensant d'apuntar-se o ja t'has apuntat, et recomanaria que aprofitessis cada oportunitat que tens per relacionar-te amb aquesta gent del lloc on vas. Lo que he aprendido es que el tiempo es la mentira mejor construida, porque da igual que ahora ya no vayamos a vivir juntos y que no pasemos las horas juntos, porque siempre vamos a estar ahí, los unos para los otros. I el que he après és principalment adaptar-me a situacions noves en un altre país, amb l'ajuda dels mentors d'aquí a Barcelona, que ens han ajudat moltíssim, i a créixer, suposo que he après a créixer una mica i que les coses no sempre venen de cara, però si te les agafes d'una manera o d'una altra, es viu millor. Recomano aquesta experiència perquè coneixes una nova cultura, guanyes experiència en el treball que més t'agrada i coneixes i aprens una nova llengua. Recomanaria el TLN Mobilicat perquè és una oportunitat per conèixer un país, una cultura i posar-te a prova a tu mateix i tu mateixa, i la veritat és que val la pena. Recomanaria el programa perquè sortir fora del teu país et fa sortir de la zona de confort i et fa viure moltes experiències professionalment i personalment, i això t'ajudarà increïblement en el teu futur. Jo recomanaria aquesta experiència bàsicament perquè creixes moltíssim a nivell personal i a nivell professional, i perquè també és un avantatge que té és que tens aquesta oportunitat d'anar fora, conèixer gent, conèixer una cultura i literal, créixer. No hi ha més a dir, o sigui, és això.